Doncs continuem aquí a la recta final de Donem la veu. La setmana passada, i ja per acabar amb el tema del Meeting Point, van tenir amb nosaltres el Toni López, que va ser el director, encara ho és, el soci director de Forcadell, concretament. Van estar parlant una mica de la part corporativa, de la part tecnològica, i d'alguna manera van posar en situació de lo que és aquesta gran empresa que des de fa 60 anys està operant aquí a Barcelona i que tothom coneix sobradament. Com a mínim tothom que tingui un mínim de coneixement dins de l'àmbit immobiliari. Avui jo li vaig demanar si podia venir, evidentment no podia venir, ja va quedar clar que tenia una agenda molt atapeïda, però no ha volgut faltar la seva paraula i sí que ens han enviat a una persona que en aquest cas és el Cristian Gràcia, que és el director de l'àrea de comercialització de l'empresa, concretament d'habitatge. Bueno, Cristian, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bona tarda, Fred. Suposo que vas veure el teu company, el Toni López, la setmana passada. No sé si va quedar alguna cosa per dir, que potser digués, ostres, això no s'havia dit i ho podien haver-ho dit, o a mi no se m'hagués ocorrit preguntar-ho, no ho sé. Poca cosa. Potser ara és el moment de dir-ho també, no? Bueno, tu com experts del sector immobiliari residencial, concretament, que ara explicarem què és exactament això del sector immobiliari residencial, quina és la situació actual del mercat, no? Quin seria el perill de repetir una situació dins de la crisi en aquest sector i per quin motiu, no? Sí. Bueno, estem visquent una part del mercat, un moment del mercat que podríem dir que és molt dolç. Sí que té algun defecte, no? Podríem parlar com a defecte a la dificultat d'accés a la compra d'habitatge per part dels joves, però per altra banda tenim el saldo hipotecari que cada any baixa, per tant no estem cometent aquells errors de fa una dècada on teníem un 50% més de saldo hipotecari cada operacions de compra-venda, per tant el que estàvem fent és utilitzar el crèdit hipotecari de l'habitatge per finançar altres tipus de despeses. Per tant, jo crec que és un moment dolç pel mercat i que estem gaudint de salut. Vull insistir en el tema del sector residencial. Expliquem una mica què és perquè la gent s'entengui. El sector residencial és el que té a veure amb l'habitatge. La vivenda normal i corrent, perquè s'entengueu. Compra-venda. En plen termes tècnics que la gent no està acostumada a sentir i deuen de pensar què m'està contant aquest senyor. Parlem de vivenda, parlem de les nostres vivendes concretament. Dins d'aquest sector, del sector residencial, i en base a les dades de primera mà de les que disposa Forcadell, que queda clar que Forcadell, com a empresa no serà per analitzar el sector, vull dir, fa uns informes que suposo que estan a l'abast de qualsevol persona, només tenen que entrar en www.forcadell.cat i teniu informes immobiliaris del sector i la veritat que val la pena mirar-s'ho. Però el que et deia, dins d'aquest sector concretament, a Forcadell, com tenim avui en dia, com disposem de l'oferta, de la demanda, de preus? Estan en consonància, estan en línia? És el que demana el sector al mercat? Sí, en lloguer, evidentment, tenim, no podem parlar d'una bombolla, però sí d'un desequilibri entre el que seria l'oferta i la demanda. Tenim una demanda molt forta que, per desgràcia, l'oferta no pot atendre. I això és a ciutats com a Barcelona i arreu, a primera i segona corona metropolitana, ha provocat una alça dels preus que, en certa mida, és una mica preocupant. En compra-venda estem gaudint d'una recuperació equilibrada, una recuperació racional, una recuperació que ja tocava, un sector que estava totalment destruït. Ha estat una dècada desastrosa. De vegades també va bé, per treure molta gent que està, no diré si és intrusisme o no, perquè al final ja no ho saps si és o no, però sí de gent pirates, de gent d'especulacions i de gent que d'alguna manera va bé aquestes èpoques per netejar també. Sí, sobretot ha servit d'alguna manera... Queden els que queden els bons. Per corregir desequilibris de tota mena, desequilibris financers, desequilibris tècnics de tota mena, comercials, o sigui, intrusisme, tot una mica. Escolta'm una cosa, Cristian, tu com a director de l'àrea de comercialització d'aquí de Forcadell, quin seria el servei comercial d'habitatges que ofereix Forcadell de cara al client o a l'usuari o a la persona que li interessi? Sí, Forcadell el que podem definir com a servei. A Forcadell el que donem és servei, sobretot. Tenim més de 200 professionals a la casa, donem 360 graus de serveis al voltant de qualsevol immoble, ja sigui una nau, una oficina, hotels, sol... Tots els sectors, igual sigui el comercial, com va quedar la setmana passada, va quedar molt clar amb el Toni López, que igual el sector dins de l'àmbit immobiliari. Toqueu tots els pals. Correcte. I sobretot és el que em marquen, o sigui, donar confiança al client, girar tota l'empresa al voltant del client, personalitzar el servei,
especialitzar-nos. Aquesta és la filosofia de Forcadell i des de fa, com bé deia el Toni, des de fa 60 anys. Mira, hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció, que vaig veure, vostra, de Forcadell concretament, que és el Forcadell Suite. I és una cosa que, francament, m'agradaria que m'ho poguessis explicar de forma que ho pugui entendre fàcilment, no jo, qualsevol. Què és i per què l'impuls d'aquesta iniciativa des de Forcadell, no? El mercat residencial ara mateix és un mercat molt exigent. O sigui, és un mercat acotat a grans empreses i empreses potents com Forcadell, i el que vam veure és que nosaltres teníem que especialitzar-nos en aquest nínxol de negoci d'alto standing, perquè té unes característiques especials que s'han d'atendre de manera especial. Habitatges d'un rang elevat de preu, amb unes superfícies elevades, per un client, la majoria internacional, ojalà hi hagués molt client nacional per a aquest tipus d'habitatge, però, per exemple, la ciutat de Barcelona és el client internacional el que està movent aquest tipus d'habitatge d'alt standing, i Forcadell no hi podia faltar aquesta festa. I llavors vam crear la branca, vam crear la línia especial de negoci per tractar aquest tipus d'habitatge d'alt standing. Que és la Forcadell Suite, no? Forcadell Suite. Estem parlant d'un nivell superior, no? Sí, en superfície, també en ubicació, però podríem dir una ubicació a la part alta de Barcelona, ojo, perquè tenim habitatges d'aquest tipus a Ciutat Vella, a la Barceloneta, al bord de la part alta, que és, correcte, el que esperaves i el que és el Raval, però no vol dir que al Raval no hi hagi un pis d'aquells que dius, escolta, ojo, no? O a la Barceloneta, no? Correcte. Vistes al mar, no? Sí, sí. Vale, me'n queda clar, sense oblidar sempre el que és la vivenda més humil, de cara a la persona que no arribi en aquesta situació. Per suposar. Bueno, Forcadell, gran empresa, director comercial, millor que tu, poca gent coneix el mercat de com està a nivell comercial, no? Què és el que des del teu punt de vista, des de la teva perspectiva, Cristian, d'alguna manera ens pots explicar què diferencia la part comercial des del punt de vista de Forcadell des del punt de vista d'una altra empresa de les mateixes característiques o que intenta ser de les mateixes característiques, no? Sens dubte, les persones. Forcadell és un equip comercial de més de 200 persones, tots professionals, amb molts anys de bagatge dintre de l'empresa i sobretot dintre del sector. Nosaltres, l'immobiliari és un sector de persones. El nostre valor afegit és el capital humà. I aquí és Forcadell on té una gran avantatge. Primer, té una avantatge històrica, d'una trajectòria que l'any que ve farà 60 anys. 60 anys, i amb un capital humà que és el veritable nostre valor afegit. I llavors és la gran diferència. Quan parlem del capital humà parlem de la gent que teniu a dins de casa treballant. Correcte. Vull dir, és com una gran família tot això. Una gran família. Escolta'm una cosa, estem parlant sempre de la vivenda, de la compra, de la venda, de la compra, de la venda, però n'hi ha un mercat molt ampli de lo que són els lloguers concretament, no? Correcte. I jo no sé com va l'evolució realment dels lloguers avui en dia, si la gent encara té la cultura de llogar en comptes de comprar, si no es pot arribar a la compra i no tenim més obligació que llogar, vull dir, com tenim aquest sector concretament de lo que és el lloguer de vivenda? Aquesta darrera dècada al mercat immobiliari ens ha portat dues coses. Ens ha portat per desgràcia, per una part de la població, l'obligació del lloguer per un tema econòmic, no? Limitació en l'abast, en l'accés a la compra de la vivenda, però també ens ha portat un canvi social, cultural. Ens estem europeïtzant en aquest sentit. Érem un país que no creia en el lloguer i ara hi ha una transformació. Cultura compra. Correcte. I n'hi ha hagut un trasllat, sobretot de la gent jove, que per desgràcia també podríem dir que té dificultats per l'accés a la compra d'habitatge, però que hi creuen en el lloguer, creien en l'uso i el disfrute i no la possessió. Això és bo. Avui en dia, Cristian, parlant de lloguers encara, el que és el cost evolutiu dins del cost metre quadrat, vull dir, està en consonància amb la realitat, està sobrevalorat. Per desgràcia, a Barcelona... Perquè a vegades pensem que els lloguers, n'hi ha molta gent que no pot ni accedir als lloguers. No, la mitja del preu lloguer a Barcelona estem parlant que aquest any s'ha situat amb els 15 euros metre quadrat, i jo crec que és un rang de preu que expulsa molta gent del mercat de lloguer. Però és que estem parlant de lloguers, perquè deia el Toni que esteu en oficines a Terrassa, aquí, fora de Barcelona, en molts indrets, no? Vull dir, ja no només és a la ciutat de Barcelona, és que tu miris on miris realment, hi ha molta gent que no pot jugar, que estan vivint o malvivint en habitacions, vull dir, i que estan pagant també unes barbaritats, no? De vegades dius, jo conec gent jove que estan pagant 350 o 400 euros per una habitació que dius, escolta'm, és el preu d'un lloguer realment això. És un problema social que jo crec que les autoritats tindrien que... Quina solució, des de la teva perspectiva, podries aportar? Tindríem que reformar el mercat de lloguer, tindríem que donar-li més protecció jurídica al propietari,
tindríem que crear eines de regularització, com ha fet l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, perquè no ens podem permetre la gentrificació, no ens podem permetre que els joves abandonin la ciutat de Barcelona per anar a viure a les rodalies i que Barcelona es comporti com una ciutat de turisme, d'inversió. Tenim que mantenir els nadius de Barcelona a la ciutat de Barcelona. Tenim venda de primera mà, de segona mà. Quins serien els factors que d'alguna manera contribueixen al seu creixement? Quines serien les xifres que avalen des de la divisió de venda d'habitatges de Forcadell, d'alguna manera? Sí, la segona mà és un mercat que ara mateix està en un moment molt dolç, sobretot el que diríem el mercat de reposició. La gent que ja disposava d'una casa i vol canviar-la, vol millorar, a vegades, per desgràcia, també aquest canvi es veu per un ajust social o econòmic. El mercat de primera mà, el que diríem d'obra nova, també està visquent un molt bon moment. Malauradament no tenim grans zones de sòl a la ciutat de Barcelona per desenvolupar-lo. Cada vegada menys. Correcte. Aquesta ciutat geogràficament, orogràficament, està molt limitada per dos rius, una muntanya i el mar, i aquí no podem fer plans... I n'hi ha una densitat bestial, també. Correcte. No podem fer plans d'expansió demogràfica com Valdebebas a Madrid o aquestes zones, i clar, tenim el que tenim, però encara tenim zones com el Poble Nou o el 22 a Roma on puguem fer actuacions molt importants a nivell d'obra nova. Escolta'm una cosa que jo crec que és fonamental, no? Parlem ja dins d'aquell client que necessita comprar una vivenda o jugar-la, o en fi, que d'alguna manera necessita una vivenda. Quina seria la garantia d'èxit per cridar a Forcadell, no? Vull dir, què ofereix Forcadell a l'usuari, al client? Imagina que jo ara vull comprar una vivenda i què és el que em pot fer decidir per Forcadell, no? Jo crec que... Què oferiu diferents a altres? La professionalitat, sens dubte. La compra d'un habitatge és el fet econòmic més important en la vida d'una persona. Estem parlant d'on anirem a viure, estem parlant de deutes per 30 anys, en el nivell de compra, en el nivell de lloguer. I de 40 alguns. Correcte. Llavors el que ofereix Forcadell és professionalitat i sobretot ofereix assessorament tècnic, assessorament legal, assessorament comercial, sinceritat, transparència i servei. Forcadell és servei i confiança. Estic fora de temps. A veure, per acabar una mica així per sobre, a grosso modo, perquè nosaltres es veuen no només a la ciutat de Barcelona i Cinturó, sinó també a través de la xarxa fora de Barcelona, a tota Catalunya. Quina és la cobertura territorial que ofereix Forcadell a l'hora de comercialitzar els habitatges? Molt àmplia, molt àmplia. Forcadell des de fa molts anys, a més, estem a les Illes Balears, estem aquí a Catalunya, estem a Reus, estem a Granollers, a Terrassa, a Mollet, a Gavà. Teniu ocupat pràcticament tot el cinturó de Barcelona. Correcte. I les capitals més importants de comarca. Correcte. Tenim un pla d'expansió que passa per instal·lar-nos a Girona, a Lleida i a Tarragona. De moment només esteu aquí assentats a Catalunya? Sí. Saps si n'hi ha possibilitat? El que passa és que Forcadell té oficines comercials o delegacions, o sigui, també a Madrid, a Bilbao, a Màlaga, a Sevilla... Déu-n'hi-do. Sí. És una empresa bastant global. El mercat residencial, el mercat de l'habitatge és un mercat molt local. Llavors tens que estar allà. O sigui, no és el mateix el mercat de Terrassa que el de Barcelona. Llavors, si vols treballar al mercat de Terrassa, tens que ser-hi allà. I tens que estar allà i conèixer la ciutat. Correcte, tens que conèixer el territori. Qui compri a Terrassa serà o bé un veí de Terrassa o de la zona, i clar, no pots pujar des de Barcelona a mostrar alguna que no coneixes, ni persona ni per res. Sí, tens que conèixer el territori per donar un bon servei. Deixa'm que faci l'última pregunta, per acabar ja. Personal, dins de la perspectiva del comercial, del venedor, de tota la vida, del preparat, perquè tu ets un comercial, però no és un venedor, sinó un comercial ben preparat. Vull dir, com veus la conjuntura política actual? I no demano la teva opinió personal com a persona, sinó dins de la perspectiva de l'empresa, si afectarà el sector de la vivenda, si no afectarà, si n'hi ha alegria, si la gent ara diu, hòstia, no anem a comprar, anem a esperar, si d'alguna manera tota aquesta conjuntura política per la que estem travessant pot afectar realment el sector immobiliari. Realment, nosaltres estàvem assolint una estabilització en la recuperació, o sigui, un fet molt bo, no? Allò de dir, n'hi havia una recuperació des dels darrers 2 o 3 anys i ara l'estàvem estabilitzant d'una manera racional, d'una manera equilibrada. Per desgràcia, els diners són covards i la inestabilitat política afecta, no ens enganyem. Uns diran covards, altres diran prudents, però d'alguna manera aquesta estabilitat no ajuda en res a un sector tan devastat com va estar en el seu moment. Correcte, i que estàvem aconseguint uns nivells de creixement moderats i estables.
Doncs, bueno, és una de les bones opcions que tenim aquí a Barcelona, Forcadell, antigament Finques Forcadell. www.forcadell.cat és la pàgina web, per si teniu algun dubte, voleu ampliar coneixements. Els podeu trobar al Barcelona Meeting Point, només teniu que anar... Bueno, a més va dir el Toni la setmana passada que teníeu 2 estants. 2 estants. En el clúster i en el tecnologies. Bueno, hi ha Forcadell Suite, a la part premium, no? O sigui que, bueno, pues ja sabeu, no sé, suposo que tu estaràs allà clavat, no? Per suposat. Que això de les fires també casca, Sí. Doncs vinga, nosaltres ho deixem aquí, Forcadell, una bona opció per comprar, jugar o inclús vendre, per què no, Nosaltres ens acomiadem. Cristian, gràcies. Moltes gràcies. Per nosaltres, director comercial, un dels directors de comercialització de Forcadell. I nosaltres, per res, ens veiem la setmana que ve, ja fora de l'àmbit del Meeting Point, i com sempre, amb més coses intentarem que sigui millor també. Que vagi bé.